Hola, què tal? Molt bon dilluns. Ha començat la setmana amb temperatures una miqueta més baixes que el cap de setmana i sobretot amb alguns núvols, tot i que la tendència és que es vagin trencant. Núvols que el cap de setmana es deixaven postes de sol ben espectaculars, com aquesta fotografia que ens envia en Josep Maria Costa des del Santuari del Far, la posta de sol del dissabte ben encesa, cel rogenc, pluja o vent. Una miqueta de vent sí que ha fet en zones elevades de la comarca, també el diumenge, però de precipitacions ben poques. De cara al dimarts, una jornada que serà completament serena, transparent, molt neta, molt assolellada, de núvols importants, ben pocs. I les temperatures, que seran molt contrastades entre el dia i la nit. Al matí despertarem amb temperatures sota zero, un altre cop a gran part de la comarca, cap als 2 graus sota zero, per exemple, a la vall de Bianya i la vall d'en Bas, un grau negatiu a Olot, 0 graus a les planes d'Hostoles o cap a Sant Joan les Fonts, la temperatura més alta durant la nit, a Besalú, 2 graus de mínima. I en canvi les màximes s'enfilaran força, un ambient que tornarà a ser molt agradable, amb moltes màximes de 13 a 15 graus, uns 13 graus cap a la vall de Bianya, 14 graus a les planes d'Hostoles, 15 graus a Olot, 16 graus a Besalú, 15 a Santa Pau o cap a la banda de Montagut. A la resta de comarques de Girona, el dimarts també estarà presidit pel sol, molt poques boires, un cel molt radiant, una mica de tramuntana al nord del Cap de Creus durant el matí i a la tarda ja vents de garbí, amb unes temperatures que a la tarda també seran molt suaus. I l'abast de previsió, que no porta canvis de temps, de cara a dimecres, dijous i divendres, tres jornades de sol ampli, de cel serè, de nits força fresquetes amb alguna gelada, però en canvi temperatures diurnes que cada dia aniran pujant més, sobretot ja de cara a dimecres, dijous, aquest ambient molt suau. A la tarda gairebé un altre cop de primavera. I alguns núvols que teníem les últimes hores, el diumenge de fet al matí, acompanyats de vent, un vent de ponent que ahir al matí bufava tossut, una fotografia que ens envia amb el seu Badosa des de la vall d'en Bas, la tarda de diumenge ja va estar més assolellada, i núvols espectaculars els que podia fotografiar també, en forma curiosa a més, en Josep Martínez Castro des de Sant Agustí de Lluçanès. Núvols del cap de setmana amb aquesta forma d'arc i amb aquest cel ben encès en els últims moments de llum del dia.